Informació. L'oratge. I així comencem dia i setmana al municipi d'Ondara amb un cel pràcticament ras des de primera hora del matí. Alguns núvols prims s'insinuen encara que no són preàmbul de cap canvi de temps. No obstant, la tendència és que els núvols puguen anar a més al llarg de la vesprada, tot i que no s'esperen precipitacions. El fet més destacat durant el dia d'avui va ser el vent de ponent, que farà incrementar les temperatures. Així, a la imatge del satèl·lit Meteosat es pot apreciar com, de fet, els núvols són poc importants, almenys de moment, cap a l'àrea mediterrània. Per tant, la previsió per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'un matí assolejat. Tot i que esta vesprada els núvols seran més abundants, no esperem que deixen precipitacions. El vent bufarà moderat de ponent i farà que les temperatures avui puguen rebassar els 26 graus. Per demà al nostre municipi la situació continuarà sent favorable per a que les temperatures continuen pujant. A un matí un tant variable continuarà una vesprada més tranquil·la i serena, amb sol com a protagonista. Les temperatures per demà tendiran a pujar encara més respecte als valors d'avui, ja apropant-se als 28-29 graus. I de cara als propers dies sembla que serà una setmana molt tranquil·la meteorològicament. I de cara als propers dies el fet més destacat serà l'absència de núvols i, això sí, les temperatures que aniran pujant dia rere dia, tocant sostre de cara a dijous, on les màximes podrien superar els 30 graus.